farem nosaltres ara serà anar fins als estudis de Ràdio Montblanc, perquè allí tenim la nostra companya, la Gemma Bufies. Gemma, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda. Avui amb la Gemma parlarem de l'escenari artístic contemporani que trobem a Tarragona, al Centre Mèdul. Gemma. Doncs sí, encetem nova setmana, una mica estranya, no? Però parlant del Centre d'Arts Contemporànies de Tarragona, el Mèdul, com deies. Un centre amb projecció territorial dirigit per Vicent Tible i gestionat per l'Ajuntament de Tarragona. Per parlar d'aquest projecte, tenim amb nosaltres el seu director, com deien, Vicent Tible. Benvingut a Carrer Major. Bona tarda. Quina és la proposta que feu al Mèdul? Ara immediatament, en general. Bueno, en general, portem un any. Després anem a la programació en concret, sí. És un equipament que vam posar en marxa ara fa un any, de fet. Arrencàvem el programa el novembre de l'any passat i a partir del gener, diguem-ne, ja començava el programa tal com estava plantejat. Que recollia aquesta pulsió d'un centre d'arts que no hi havia, que hi havia una promesa de que Tarragona necessitava un centre d'arts, no només a la ciutat, sinó també amb una vocació territorial. I amb això estem ara mateix, portem un any i la veritat és que hem fet una sèrie d'activitats importants i ha funcionat molt bé, crec. De fet, en vam parlar nosaltres aquí a Carrer Major, en el moment en què es posava en marxa tota aquesta iniciativa. En tot cas, senyor Fible, permeti'ns que li preguntem si s'han complert les expectatives que hi havia, doncs això, just ara fa un any. Satisfets a l'hora de mirar enrere i fer balanç d'aquests 12 mesos? Sí, jo crec que sí. També ha sigut una primavera molt intensa, on realment va posar en marxa moltes coses, va coincidir moments que hi havia moltes activitats, però aquesta idea de compaginar exposicions de llarg recorregut, que estan durant 2-3 mesos, i activitats que passen en dies sols, és una proposta que s'ha vist que funcionava i que la ciutat i el territori necessitava. I crec que això és una cosa bona. Seguint aquesta idea, hem posat en marxa no només la part expositiva, sinó propostes d'activitat o petit festival o mostra, diguem-ne, que ara tornaran al 2023. Sentíem en aquest podcast com la pandèmia ha afectat negativament, per exemple, el petit comerç. Doncs no seria gaire el cas pel que està explicant, no?, d'aquesta projecció en aquest únic any. Com ha sigut la rebuda, doncs, aquesta necessitat que hi havia a la ciutat per part dels tarragonins i també per part del Camp de Tarragona, suposo, en general? Jo crec que ha sigut bona. O sigui, realment s'ha notat que hi havia gent que tenia ganes, diguem-li, d'accedir a una proposta culturalment rellevant, això és una cosa important, no? I amb una perspectiva, també, no? Aquesta idea d'una direcció artística, d'un centre d'arts que vol englobar diverses pulsions, també, i com diverses iniciatives, era interessant. I en aquest sentit tenim les propostes de producció pròpia i les propostes en col·laboració, no? Que establim col·laboració, doncs, en col·lectius com Cultura Verda, per exemple, que fèiem l'exposició, que és quan vam estar aquí parlant d'això, amb la Freia Dei, o després, diguem-li, amb col·lectius també del territori, que ara el 2023 es veurà que faran cap, diguem-li, a la programació. Crec que anar afilant, diguem-li, aquestes coses era el propòsit, no? I ara, després d'un any i mig, pràcticament, bueno, un any, diguem-li, que s'ha posat en marxa la programació pública, crec que és un objectiu que hem assolit. Vosaltres sou ubicats a la Casa Canals i hi ha com espais diferenciats. Si ens voleu explicar una miqueta, no?, aquestes golfes, aquest espai L, aquesta sala plana. Sí. Bueno, també és fer de la necessitat virtut. O sigui, el centre d'arts no té un edifici com a tal, diguem-li, però un centre d'arts tampoc és un espai, tampoc és una activitat que necessita sempre de quatre parets, sinó que és més un esperit, diria jo, o una voluntat, no? La seu principal és Casa Canals, és la segona planta, jugant amb aquesta idea de la planta, la visió contemporània sobre la capa patrimonial, que seria la planta noble, diguem-li, l'espai patrimonial gestionat pel Museu d'Història, i nosaltres el que fem és sumar aquesta visió contemporània sobre les coses. Les golfes de Casa Canals és l'expositiu principal, diguem-ne, que és l'àtic de la casa, tota una sèrie de recorreguts i habitacions, no?, on hem presentat la majoria de les propostes, però la sala plana, que era la sala d'actes, ha recuperat el nom original, també, i allà vam crear l'Espai L, que ha sigut un espai que durant tot l'any, i de fet ara la setmana vinent s'inaugura l'última instal·lació, ha presentat instal·lacions de petit format que duren 6 setmanes cadascuna i totes comissariades per Quim Torres, un comissari de Reus, i amb una alta participació, diguem-ne, d'artistes del territori, no? I això també era una de les funcions. A més, hi ha la terrassa, diguem-ne, que algunes de les activitats passen allà. Però, a més de Casa Canals, el Centre d'Arts pot pensar en propostes en altres llocs. Al maig posàvem en marxa Espais Inerts, que era una sèrie de
performances que passaven en diversos llocs, la plaça del Fòrum, a Casa Castellarnau, fins i tot, a la terrassa, aquesta de Casa Canals, i ara, per l'any vinent, de fet, hi ha una idea també de continuar treballant en aquesta idea de la Part Alta com un enclavament, no? On passen una sèrie de coses. El Museu d'Art Modern està just al costat. I ara, al novembre, farem cap a Tabacalera, que és una de les coses que teníem moltes ganes, a falta de tenir un espai fixe, un espai, diguem-li, que pot servir per a les arts d'una manera més recurrent, presentarem una instal·lació allà al llarg d'un mes. A veure, això, expliquem-ho bé. Com entra en joc aquí la Tabacalera? Ara, tot just fa una setmana, fèiem precisament un monogràfic, un programa especial des de la part baixa de Tarragona, precisament emmarcats en la Tarragona del segle XX. I una de les indústries per excel·lència de la Tarragona del segle lògicament és la Tabacalera. Vam posar molt d'èmfasi també amb el mateix conseller de Patrimoni, el senyor Pinedo, en el que havia d'esdevenir en aquesta mirada a curt i mitjà termini d'un complex com el de la Tabacalera. El mèdul com a terra, en aquests edificis que tots tenim a la retina per com de deteriorats han acabat avui. Precisament per això, perquè el que deia abans, que un centre d'arts no és només una sèrie de coses que passen entre quatre parets. Poden passar coses en espais temporalment habilitats. I aquí està la gràcia. Tabacalera és enorme, evidentment, tots els edificis que té. El mòdul 6 és un dels espais on havien de passar activitats del centre d'arts. Mentrestant, no? I això és el que ens sembla interessant, mentrestant plantegem allà una instal·lació que serà la de Cabo San Roque, que som un dels artistes més coneguts catalans, diríeu, del país, pràcticament. I presentarem allà una instal·lació temporal durant 12 dies, que serà divendres, dissabtes i diumenges, del 19 de novembre al 17 de desembre, just a les portes de Nadal, amb la qual ocupem la planta baixa per presentar una instal·lació que estarà només aquells dies visitables. No? I en aquesta idea és una activitat extraordinària. Ja es va fer allà a l'estiu una sèrie de propostes de dansa als jardins i també la intenció seria poder fer coses d'aquestes. No estic parlant d'un equipament habilitat com a tal. Això en tot cas hi arribarà i serà a mig llarg termini, deixem-ho en mig termini, però almenys a curt termini, ja dic, serà d'aquí 3 setmanes, poder presentar una proposta que encaixa perfectament en aquesta idea d'espai industrial, d'espai en desús, d'espai pseudoabandonat, diguem-ne, no? A banda de les exposicions, de les activitats, actuacions musicals, xerrades, també hi han propostes amb projectes educatius. Què seria això del CRIT 2021-2022? El CRIT 2022, ja estem a finals del 22, sí, el CRIT va ser una convocatòria de cara a seleccionar dos artistes que treballarien en dos col·legis, un de Tarragona i un de Reus, bueno, dos col·legis, dos equipaments educatius, el Col·legi Sant Rafael i l'Institut Gabriel Ferreter. No? Allà vam estar treballant en dos artistes seleccionats de la convocatòria que van estar treballant amb l'alumnat i que després es presentava el resultat d'alguna manera depenent dels espais. En el cas de Sant Rafael era un mural que pintaven els alumnes, que és una cosa més clàssica, però l'Institut Gabriel Ferreter realment van estar treballant en una idea molt cinematogràfica, gravant en 16 mil·límetres, coses absolutament que si no, no tenien accés. No? Aquesta idea dels projectes educatius és una de les potes d'un equipament i d'un centre d'arts i també és un dels mandats, diguem-li, que tenim d'alguna manera. És important tenir en compte això. Un centre d'arts no és només una part expositiva, exhibitiva, no? Sinó que també ha de donar eines per a millorar i eines per a aprendre. Ara, per exemple, hem fet activitats amb l'Associació de l'Artista de l'Escola, que són una gent que fa moltíssimes coses en diversos projectes i edificis i equipaments educatius. I ara estem treballant en un premi que es dirà Medal de l'Escola, per exemple, que serà el març-abril de l'any vinent. Es recullen els fruits de treballar amb noves generacions, de fer pedagogia, entrar a les aules? És a dir, tots aquests projectes estan molt bé, però no han d'arribar després en un final. Han de tenir continuïtat que pot ser fora mateix de l'escola. La millor manera també a través de la canalla d'entrar a les llars. Totalment. El que és important d'aquí és el procés. No? Això també és una cosa important i ja molt, a tenir molt en compte. En el cas de l'educació artística, diguem-li, el procés és tan important com el resultat. Hi ha vegades que poden acabar formalitzant-se d'alguna manera, ho tens clar allà i està allà, però hi ha vegades que el que en el fons és una qüestió d'educació al llarg dels anys. No? I per tant, només que puguis incidir en un 2% dels alumnes i les alumnes, diguem-li, o que puguin descobrir coses noves, no? I això és interessantíssim. Després, el resultat, evidentment, en el fons és la cultura, és millorar com a societat, millorar com a persones. Estàs donant eines per a
per a millorar. I això és una cosa interessant. Sí, mirem l'agenda que teniu aquí en breu. El dia 4 comença aquestes activitats de cultura verda de tardor, no? I el 7 també hi ha una altra cosa, i el 10 una altra. Fem una miqueta això, que és més immediat. Ha coincidit. És molt farcit. Sí, sí, ha coincidit. La primavera va ser una temporada molt alta i ara el novembre ha coincidit que hi ha moltes coses seguides. El dia 4 es presenten els vídeos de Cultura Verda, hi ha una performance de la Jordina Ros i Pere. I això, Cultura Verda és un col·lectiu que vam fer ja l'exposició de Físics, que és l'activitat de primavera, que és la gran, i després a la tardor tenim aquesta activitat divulgativa, diguem-ne, no? Que és més a través d'una espècie de vídeo creades amb els artistes, que és una xerrada. Això serà el dia 4, el dia 10 hi ha un seminari de formació d'ACA, l'Associació Catalana de Crítics, i el dia 11 presentem l'última instal·lació, divendres, el dia 11 de l'última instal·lació del Quim Packard a l'Espai L, precisament, que és aquest espai que dèiem abans, comissariat pel Quim Torres. El dissabte, dia 12, hi ha les quartes jornades Transformem Tarragona, que són unes jornades al col·lectiu Trans Gent de Lliure. I després ja saltem al cap de setmana següent, que és el 18 i el 19. El 18 divendres s'inaugura la instal·lació Wartime de l'ESCAN, que és l'exposició creada a partir de la convocatòria del talent latent. L'ESCAN, com ja sabeu, és un festival que fins ara era bienal, a partir de l'any vinent serà anual, si tot va bé. En principi, aquesta és la intenció. I a Medol acollim a les golfes l'exposició principal, que és de fotografia, amb els nou artistes que han sigut seleccionats. I el dissabte 19 inaugurem aquesta instal·lació de Cava Sant Roque a Tabacalera, que sabem que és un espai que tu deies, que és un espai que quan dius Tabacalera tothom li salta la xispa, no? Perquè és que és molt visible, damunt ha estat sempre allà esperant diverses promeses, amb la qual anem a treballar amb el que tenim ara mateix. I el que tenim ara mateix és un espai magnífic, que ja són 800 metres quadrats, allò. I també amb aquesta idea d'espai, és molt Berlín, eh? És que realment entres a dins i és un espai en desús i crec que això transmet una idea molt xula per a aquest tipus de treball, que serà la instal·lació de Dimonis. De fet, és una peça que te passis de 40 minuts, serà cada hora, i que on ells recreen el pis de Jacint Verdaguer i tu entres, passen coses, es dispara el Niño de Elche, després surt allà una cantant, s'encenen uns inflables, uns cartells, vull dir que passen una sèrie de coses i això seran passis de cada hora. És a dir, és una instal·lació però que en el fons s'activa com una òpera, és més, s'activa com una obra. Déu-n'hi-do, Qui vulgui saber més, quin vulgui saber més, medul.cat, així de fàcil, hi trobarà tota aquesta informació que ara hem intentat de manera molt breu nosaltres explicar. En tot cas, deixem també perquè cadascú faci la seva pròpia cerca i després ja reservi dates a les agendes. Agraïm moltíssim al Vicent Fible, el director del Medul, que un cop més hagi compartit amb nosaltres uns minutets. Molt agraïts. A vosaltres. Vinga, gràcies. Gràcies també a la Gemma.